En aquest vídeo farem una taula amb percentatges. Obrim el programa i en aquest cas obrirem un llibre amb el que vam treballar l'altre dia. Anem a Fitxer, Obre i anem a buscar Mòdul 1. I tenim un full que està ple. Anirem al segon, clicarem amb el botó dret i li direm Reanomena i li posarem ESO. D'acord. I hem de fer una taula semblant a aquesta, amb percentatges d'alumnes. Començarem per les capçaleres. El primer que veig és que estan totes aquestes cel·les fusionades. Això ho aconseguirem amb aquest botó d'aquí, que s'activarà quan tingui més d'una cel·la seleccionada. Fins a la F. Ara em dona la possibilitat de fusionar-les. Clico i queden totes fusionades. Ara, aquí també tinc 3 cel·les fusionades. Del 2B, C, D. Fusionar. Un altre lloc on puc fusionar cel·les és des de Format, Fusiona cel·les. Si veiem la icona és igual a de la d'allà. Fusiona. I ara començo a escriure les dades. Enter. Ja estic acabant. Intro. Anem ara a donar format a les cel·les. Aquesta està en negreta i centrada. Doncs anem a fer negreta i centrada. Aquestes dues d'aquí també. Negreta i centrada. I també veig que l'alçada està modificada. I això ho puc fer de dues maneres. Una, em poso aquí entre les dues cel·les i estiro cap a baix. És un mètode. O el que també puc fer és anar a Format, Fila i dir-li l'alçada exacta que vull. Veig ara que aquí les paraules també estan centrades verticalment. Només hem fet un centrat horitzontal i aquesta també. Aquí toquen a la línia de baix i aquí estan centrades. Doncs això es pot fer anant a Format, Cel·la, Alineació, i tenim el centrat horitzontal, però també li podem posar el centrat vertical. D'acord? I aquestes dues d'aquí també. Puc fer-ho amb el botó dret, format a les cel·les, alineació, centre i aquí també centrat. D'acord. Aquesta fila d'aquí, tota va en negreta. I la paraula aquesta d'aquí també va amb negreta. Aquests números d'aquí són una miqueta més petits. Hi podem posar un 9. I a més veiem que porten el separador de milers. El full de càlcul ens ha detectat que és números, però li direm que volem format cel·les. És un número, és un nombre, està correcte, però el volem sense decimals, però amb separador de milers. D'acord. Amb aquest botó d'aquí, que s'activarà quan tingui més d'una cel·la seleccionada. Fins a la F. Ara em dona la possibilitat de fusionar-les. Clico i queden totes fusionades. Ara, aquí també tinc 3 cel·les fusionades. Del 2B, C, D. Fusionar. Un altre lloc on puc fusionar cel·les és des de Format, Fusiona cel·les. Si veiem la icona és igual a de la d'allà. Fusiona. I ara començo a escriure les dades. Enter.
Anem ara a sumar aquesta columna per saber quants alumnes hi ha a l'escola pública. Això seria des del B4 al B7. Tenim aquí un botó d'autosuma. Hi ha diverses maneres de fer-ho. Per exemple, posar de B4 a B7. Enter. Un altre mètode de fer-ho, autosuma, i clico arranca avui. Enter. I una altra tercera manera de fer-ho seria arrossegar la fórmula aquí. I ara, si volem, per deixar-los igual que els altres, fem format cel·les i li diem sense decimals, però amb separador de milers. I el tamany una miqueta més petit. Començarem per les capçaleres. El primer que veig és que estan totes aquestes cel·les fusionades. Això ho aconseguirem amb aquest botó d'aquí, que s'activarà quan tingui més d'una cel·la seleccionada. Fins a la F. Ara em dona la possibilitat de fusionar-les. Clico i queden totes fusionades. Ara, aquí també tinc 3 cel·les fusionades. Del 2B, C, D. Fusionar. Un altre lloc on puc fusionar cel·les és des de format, fusiona cel·les. Si veiem la icona és igual a de la d'allà. Fusiona. I ara començo a escriure les dades. Enter.